Planes a finals del mes de juliol per allà, als pocs de Santana, tindreu l'oportunitat de veure en directe el concurs internacional de focs artificials. És un concurs que les empreses podrien dir que lluiten, empreses internacionals de pirotècnia lluiten per venir i participar-hi. Nosaltres aquí tenim un munt d'artificis perquè tirarem, a veure, no farem el concurs com us podeu imaginar, però sí que tirarem algun element cap al cel per veure com peta i a veure quin és el llum que fa. Però ens acompanya concretament en Quique Pérez, que del concurs de Blanes ja en té una bona estona i és un dels seus impulsors i membre del jurat. I també ens acompanya un valencià que ha vingut expressament i que ens ha portat tota la pirotècnia, que és en Salvador Armengol. Ell és el propietari de l'empresa Europla, que fa 3 anys justament ha guanyat durant 3 anys seguits el que és el concurs de Blanes. Benvinguts a tots dos. Comencem per en Quique. Quique, per què Blanes? Un concurs internacional i d'aquest prestigi. Fa temps, quants anys són de concurs? És important també explicar al jurat de quina manera es forma seria exagerar una mica si jo et dic que les empreses a nivell internacional lluiten per venir a aquest concurs. No? És veritat? Anem en matèria, anem a tocar coses, perquè no sé si esteu qualsevol festa major. I aquesta part què seria? Esta part seria dedicat a l'Índia, que seria la part més important. Esta la que conegueu vosaltres, és la ho heu millorat. Clar que sí, home. Escolta'm, i això seria la carcassa amb el que seria la palmera llantada. Sí o no? I el mig. Veig com... Això és pallús d'arròs. Això és arròs. Això és arròs empavonat de pólvora para que agarre el flamenc. I després això serien 2 meitats. O sigui, faríem l'altra meitat igual i després així tenim una bosseta, exactament. Aquí tenim una bosseta que és l'explosiu. Fixeu-se el que és la bosseta. Mireu la quantitat d'explosiu, és molt petit, molt petita. Això té una potència enorme, això és el que la farà obrir. Aquí per anar una miqueta al gra, perquè ens interessa veure aquesta petita mostra de focs que ara mateix activarem des d'aquí, que tinc un arqueològic. Aquesta seria la palmera acabada. Sí? Ja està reconstruïda de casa. Se li posaria la pólvora de tiro, la pólvora de blanc, i després seria, li posa la mestra. Salvador, anem a tirar. Mira, en tirarem 3 concretament. Hem d'activar aquí, aquesta banda, el que seria la palmera, si us sembla bé. I tornem ja a la 1, a les 2 i a les 3. Ara ens posem un, encara en tirarem un altre. I l'última palmera que podem ser és aquesta. És una mostra, petita mostra, però del que passa aquí a Blanes, insistim, un 25 de juliol, més o menys, perquè dura 6 dies i venen més de 100.000 persones aquí a veure-ho en directe i ens ho han permès provar-ho des de València, Xavi. Vinga, crema la cosa! Adéu, adéu!